bona part del que fem a la nostra empresa és que alimentem a les bactèries amb residus orgànics. Té les mateixes propietats que el plàstic del petroli. El 2019 constitueixo l'associació Joves Units del Poble Sec amb l'objectiu de dignificar i millorar la qualitat de vida del jovent del barri. Ens fa molta il·lusió compartir un nou acte amb la Fundació Princesa de Girona, Salva, que vam gaudir molt després de l'extraordinària experiència que va suposar el Tour del Talent a Lleida l'any 2024. Som una fundació que a través d'uns premis vol crear referents que inspirin els joves i apropar aquests referents a la gent jove. Tu quan reps el Premi Princesa Girona no és al final d'una trajectòria, és a l'inici de